Hola, benvinguts i benvingudes un dia més aquí al meu canal, espero que estigueu molt bé i avui us porto un vídeo que sí, m'heu demanat bastant vol dir 4 persones, però bueno, per mi són moltes persones. I és com faig els meus apunts a l'ordenador. Avui us ensenyaré com els faig, us ensenyaré dos tipus, els que són més rotllo esquema i els que són com redactat. I això, res, espero que us agradi. Comencem! El primer que farem és entrar a cama. Estic mirant aquí perquè tinc l'ordinador aquí, ho sento molt. A veure, us faig una mostra. Tot i que si voleu més mostra en detall, al meu Instagram penjo fotos dels apunts. El teniu a baix. Aquí, tots els meus dissenys. Vale, bueno, doncs aquí són aquests els que tinc. El que tinc és una plantilla, vale? I així, pues, plantilla, i ho copio i no ho he d'estar fent el que us ensenyaré ara sempre. Però, bueno, avui farem... Quin repetirem? Pues no ho sé. Algun, ja ho decidiré. El de Sòcrates. Farem aquest de Sòcrates, vale? Aquest que estic ensenyant ara. Us ensenyaré com es fa. El que hem de fer primer és anar aquí a buscar i busquem document A4, perquè així ens sortirà un PDF. Li donem a crear, vale? Vale, el que farem és no seguir cap model ni res, anirem a una vista de 21%, perquè si no, no veurem res. El primer que faig és posar els marges, vale? Perquè així queden més nets els apunts. I aquesta, una línia. On estàs, línia? Aquí. Vale, el primer faig, m'he oblidat de dir-vos-ho, necessitem una altra pàgina web, a part del camp. Això és totalment opcional, això de l'altra pàgina web. Es diu Colorhult. Què és aquesta pàgina? Ens ofereix paletes de colors, vale? Pues per exemple, li triaré aquesta. Que la vaig triar l'altre dia. El que podeu fer quan tingueu un descans o alguna cosa, pues mira, ostres, aquesta també és xula. Vale, li dono like. I anar fent. Jo, pues avui he triat aquesta. I si li donem aquí, pitgem els colors. Què farem amb els colors? Normalment les paletes aquestes tenen 4 colors, llavors aquí posarem color 1, color 2, color 3 i color 4. I això ho farem força petit, perquè no ho necessitem cap tan gran pas. No ho necessitem pas tan gran, que ja no ho sé parlar. Ho posarem al 8, vale, aquí mateix, a una punteta. Això quan ho imprimiu en recordeu-vos de borrar-ho, però de moment no hem de borrar-ho, perquè necessitem que ens surtin els colors al disseny. Farem una mica més gran, posarem una mica més cap aquí perquè ho veieu bé, i llavors subratllem el primer color i li dones aquí i copies el color que t'envies i el pots posar en negreta. Feu el mateix amb tots els colors, vale? Els poso en negreta perquè així es veu més el color, bàsicament. El color 4 normalment no el faig servir mai, però bueno, mai si sap. Jo sempre els poso tots. Vale. El Canva també us informo que té aquí diverses paletes, vale? Per exemple, es diu paletes, bueno. Si jo poso verd, pues aquí em sortiran diferents paletes, sí. Diferents paletes amb el color verd. Però bueno, jo me les faig jo i ja va. Què més farem? També el que m'agrada tenir és un post-it. I busquem post-it. I jo faig servir... Ara no el faré servir amb aquests apunts, però el podeu fer servir si voleu. Ah, no el trobaré. Pues provarem a buscar... Sí, s'ha de buscar Note. I agafarem una que no és aquesta. I llavors, què ens passa amb aquesta? Pues que se'ns han anat aquí baix. Aquests colors no ens peguen amb el disseny que hem triat. Llavors farem la cinta un color així fosc i l'altre color el podem posar aquest caqui beige o aquest verd. Jo aquest verd m'agrada més. I això jo també m'ho reservo aquí dalt,
a la meva plantilla. Farem això una mica més ample, vale? I ho posem aquí al cantó. I llavors ve el moment de posar un títol, que posarem Sòcrates. I la lletra faig servir, ara mateix, no sé com es diu, aquest, Link Spartan. També està al Google Drive. I si no, al Word no sé si hi és. Llavors posarem a la lletra 56, vale, ja està bé. Això, aquesta línia la posarem d'un color verdet així xulo. I a mi pels personatges històrics m'agrada molt fer això, que ara pues, ho tornem a posar la lletra aquesta Link Spartan, 16. I posarem els anys que va viure. Vale, pues del 470 al 399 abans de Crist. Vale, i ho poso aquí baix. Així que quedi cute. I ara, el que podem fer per fer-ho més bonic és buscar Sòcrates PNG. I et sortirà la cara d'aquest senyor. A mi m'agrada aquesta. És important que aquestes, per exemple, no funcionen, ¿vale? Funcionen aquestes. Quan aquí surt blanc i aquí es transforma. Important. Copies la imatge i l'enganxes. La fas petiteta perquè no ens cal pas tan gran. Més petit. Que posarem aquí, Sòcrates. Així. Com ho tinc posat? Vale. Això així. I ara posarem la línia, fem Ctrl C, Ctrl V. Copiar, pegar. Copia i enganxa. I posem aquí, podem posar que el senyor Sòcrates estigui per sobre d'aquesta línia. Però, senyor Sòcrates, endavant, endavant. I endavant amb el món. I això ho posarem aquí. Vale, un cop fet el títol, es posarà un subtítol amb la lletra Link Spartan. Vale, i ho posarem lletra número 14. Aquí. I llavors posarem el color que triguem. Doncs jo, per exemple, posaré aquest. I el text, i això ho podem deixar aquí, jo us ho recomano. I el text també el posarem aquí, posarem lletra 12, com els documents normals i corrents, i la lletra es diu Josephine Sans Regular. I jo poso aquí, text. I també m'ho deixo aquí. I llavors això ho vaig copiant i enganxant a mesura que necessito fer el text, com aquí, vale? Us poso una mica més de zoom perquè ho pegueu. Doncs així quedaria, vale? És bastant fàcil, o sigui, no és difícil. Per posar línies, com es fa? Doncs vas aquí a elements i busques línia. I ja està, no és pas difícil. Que vols posar floretes als teus apunts? Els hi poses floretes? No sé, pots fer moltes coses amb aquesta aplicació. I això és tot. No m'estaré aquí fent un apunt perquè és això. El que us recomano que feu és copiar i enganxar, vale? I ho aneu posant al llarg del document quan ho necessiteu. Perquè si no heu de tornar a modificar la lletra i tal, així vas més ràpid. Llavors, quan esteu escrivint el text, ja us surt, vale? Llavors, us recomano que el feu a l'ample i jo normalment poso justificat, a veure si surt ara, perquè m'agrada com queda. I ja està, això és tot per els apunts de Canva. Passem als següents. Vale. El tipus de punt que farem avui és aquest. Vale. Us poso més exemples, perquè aquests sí que no he pintat fotos. Perquè no sé, no és tan estètic, però realment són els que van bé per estudiar a mi, són els que van bé. Val, tenim aquest. I per últim el de literatura. Aquest. Bueno, aquest és bastant curt. Farem filosofia també, no? Sí, per què no? Vale, el primer que hem de fer és posar un títol. Filosofia, examen 1. Vale.
podem posar en negre. Ai, ja està en negreta. Vale, ja tenim el títol. El que farem és insertar una taula de 2 columnes. I, no sé, posarem unes quantes. No en posaré tantes ara perquè tampoc escriuré tant, però poseu bastantes. I mal que mal les borreu. El que farem, jo la faré de 4. Ara això ho tires cap aquí, vale? I farem que la línia del mig estigui una mica més doble. I la resta de línies, bueno, farem, que potser és millor així, tota la taula les línies de color blanc i ho tornarem a marcar i la línia del mig serà de color negre, o de color verd o del color que us vingui de gust. Doncs bé, ja tenim això. Si ara tu vas fer l'intro, et queda la línia més llarga, però això és la mateixa casella. Llavors jo el que faig aquí, però, bueno, potser no ens cal tant espai, doncs ara poses, no sé, què vaig posar jo aquí, que ja no me'n recordo dels apunts aquests. Arete de Sócrates, pues poses. Arete de Sócrates. Que no sé, oberta nou. I aquí escrius tu. Vaig aquí, vaig escrivint per punts les idees principals del tema que he posat a l'altre costat, com per exemple podeu veure aquí. I ja està, la veritat és que és super fàcil fer aquests apunts i a mi van superbé per estudiar. I res, és que és super fàcil, ja no sé què més explicar-vos. Aquest és aquest mètode d'apunts, és que és super fàcil, o sigui, si no teniu temps de fer l'altre perquè el creieu molt complicat o que roba molt temps, aquest a mi em va superbé. Està inspirat en el mètode Cornell Notes, que el podeu buscar al Google, s'escriu així, s'escriu aquí dalt, bueno, s'escriu aquí el document, s'escriu Cornell Notes, vale? Així que si voleu buscar més informació sobre aquest mètode, o bueno, aviat faré un vídeo sobre mètodes d'estudi, així que també us ho puc explicar jo, però si teniu curiositat ho podeu buscar. Hi ha certes diferències amb el mètode, jo l'he adaptat al meu estil, perquè sí. És tot, espero que us hagi agradat el vídeo, que us hagi servit sobretot, i res, dir-vos que ens veiem a la propera, em podeu seguir per les meves xarxes socials que us deixo aquí a baix, i res, ja està, ens veiem, adeu!